Tots els agents han agraït, evidentment, que prenem la iniciativa en aquest àmbit. Han complementat algunes de les propostes que fem. En aquest sentit no hi ha hagut cap retret o oposició, sinó, doncs, evidentment, aspectes com pot ser el que els comentava, no? Que no només és el tema de fabricació de vehicles, sinó que també agafa, doncs, motocicletes, amb tema energètic. Han sortit aspectes com la formació, però repeteixo, en els quatre grups de treball ja estan tots d'acord.